Som-hi! L'espai Som-hi! del reflexionador, amb Santi Requesens. Molt bé, molt bé. I 8 minuts passen de les 10 del matí. El reflexionador, sí, en noms i cognoms, Santi Requesens, ja ho sabeu, pagès, llicenciat en Direcció d'Empreses per la Universitat de St. Peters de Nova York i virtuós d'explicar el que pot semblar extraordinàriament complicat amb una senzillesa, escolta, espaterrant, fàcil ho fa ell. Molt bon dia, Santi, benvingut com sempre a la República Samboiana, la República per tu de la reflexió. Què tal, amics, com esteu? Molt bé, doncs mira, acabant de, escolta, de treure la darrera gota a l'octubre, tu, escolta. A l'octubre o al setembre? A l'octubre ja li traurem tantes com podrem. I tant, i tant. No, però vull dir que, escolta'm, que ha donat molt de sí, aquest mes. Pues sí, sí, noi. Per bé i per malament, i moltes coses per malament. Digue-li, bueno, i complicades, complicades. Pues sí. No ho sé, escolta'm. Avui, Santi, ens vols parlar precisament de coses complicades també i que en aquest cas, bueno... Al contrari, avui veurem que no són tan complicades, són bastant simples, de fet. És que tu ho fas fàcil, però d'entrada semblen complicades perquè pugen i baixen i que mai saps si realment és bo que vagin tirant cap amunt o cap avall. No estic parlant d'ascensors o muntacargues, no? O altres coses que pugen. No, estic fent referència als tipus d'interès. Tipus d'interès. Evidentment, que es paguin menys interessos per les hipoteques o préstecs va molt bé, però en quines circumstàncies socials i econòmiques això no és una bona senyal? A banda, ens faràs un breu repàs de com ha anat tota aquesta cursa de la pujada d'interessos en els darrers temps i el perquè de tot plegat, oi, Santi? Sí, mira, tenia interès en fer aquest programa perquè, a veure, jo no tinc cap consultori d'economia ni de finances, però molta gent em pregunta. I clar, i noto molta alarma pel tema de la pujada de tipus d'interès, amb molta gent que poder no en sap però no en sap prou, i sobretot vull aprofitar per, entre cometes, renyar els mitjans de comunicació. Sí. Posant titulars que en realitat són els que alarmen a la gent, com dramàtica subida de tipus d'interès, drástica no sé què, se acerca una recesión. Això és així. Ostres, en tota la història del BCE nunca ha habido una subida... Tens raó. I que, a veure, i que després... I clar, i això entenc jo que els titulars així dramàtics capta més l'atenció que no pas titulars més normals, no? És una estratègia més. És una estratègia. Sí, però a mi el que no m'agrada és que espantin a la iaia Pepita de Sant Boi o a l'oncle Pere d'Amposta. Això, ben vist. M'entens o no? Aleshores, començarem una miqueta per desmitificar. Clar, ostres, la subida més dràstica en la història del Banco Central Europeo. Quants anys de vida té el BCE? Sí, es va fundar l'any 98. Per això dic que... O sigui, com aquell que diu ahir. Sí, com aquell que diu que acabem de... Aleshores, a veure, que diguis que la pujada més dràstica d'interessos per part del Banc d'Anglaterra o la Reserva Federal, ostres tu, són institucions amb més de 150 anys d'història. Però el Banc Central Europeu es va fundar ahir. Com aquell que diu, aleshores, que sigui la pujada d'interessos més dràstica de la seva història, té una història tan curta que no té per què espantar-nos. Sí, no, quasi bé... Comencem per aquí. Clar. En fi, s'entén perfectament. Després, a veure. aquí hem parlat en aquest programa altres vegades de per què es produeix la inflació. I en part la inflació l'hem produït nosaltres amb els nostres hàbits de compra. Sí, senyor. Ja vam parlar una vegada que els diners es regeixen per la mateixa llei d'oferta i demanda que els préssecs, sempre, el ferro, les cassoles i, en fi, qualsevol altre producte. Sí, senyor. Clar, amb el tema del Covid i tot això allò altre es va haver, amb les ajudes econòmiques de la Unió Europea, van entrar un munt de diners al sistema, que són els que han fet pujar la inflació. I també nosaltres, quan va acabar la pandèmia, que vam sortir a fora a gastar, i teníem diners en efectiu perquè havíem estalviat molt, perquè no ens havia quedat més remei, clar, tot això ha estat la tempesta perfecta. O sigui que, inflació, bueno, tu has provocat inflació també. Evidentment. Això és una miqueta un repàs perquè veiem... No, sí, molt ben descrit. És que és així. Aquest era el retrat perfecte. Aleshores, doncs, per mirar de frenar aquesta inflació, doncs, què fa un banc central? No? Té moltes mesures, però la més ortodoxa i la més clàssica és pujar tipus d'interès per refredar l'economia, perquè la gent gasti menys. Si la gent o empreses gasten menys, és menys diners en circulació.
i això, en teoria, i en la pràctica, fa baixar la inflació. Clar, drástica subida de los tipos de interés, no sé què, recesión, tal qual... Escolta. Mirem una miqueta els tipus d'interès històrics del Banc Central Europeu i hem vist que durant los felices años 2000, que jo dic los felices años 2000 perquè era quan estava allà als Estats Units i, o sigui, a nivell... Disbauxa allò. Disbauxa capital... Bueno, i aquí també. De certa manera. Escolta, ni recessió ni històries, o sigui, un període brutal d'activitat econòmica. Doncs els tipus d'interès estaven un 4%. Un 4%. Això és altíssim. Això és altíssim. Altíssim tampoc. Bé, però, escolta, acostumats a d'altres... Clar, o al 3,75. O sigui, què vull dir amb això? Que el Banc Central Europeu fa el que ha de fer i que, escolta, que tampoc ha de ser la fi del món. Tampoc ha de ser la fi del món perquè, a veure, en una economia normal, també un bon economista, o més aviat un bon ministre d'Economia, més que saber-ne d'economia, del que n'ha de saber molt és de funambulisme. Carai, ell, el titular del dia. Funambulisme perquè en economia i en finances normalment el que arregles per una banda ho espatlles per una altra. Per tant, continuar amb aquella línia recta sense caure un cantó I a l'altre és importantíssim. Es tracta una miqueta doncs, de pujar per aquí o reformar un palet per aquí, però sense que se't desmunti la paradeta per l'altre costat. Sí. Mirar que el timó no es mogui massa, I què passa? Doncs que en una economia sana, normal i que funcioni com cal, hi ha d'haver interessos. Hi ha d'haver interessos perquè els diners tenen un valor, correm el risc de que el que és de franc no li donem el valor que es mereix, i a veure, amb una economia sana, uns tipus d'interès que ara estan en un 2%, 2 i pico, tinc entès que la inflació ja ha començat a baixar una mica. Uns tipus d'interès d'un 2 i pico % és normal. També, clar, és que els bancs ara guanyaran molts diners. A veure, un banc sol ser una entitat privada. Es guanya la vida prestant quartos. És normal que guanyi diners amb interessos. La banca sempre gana, que deien aquests. O sigui que totes aquestes alarmes, en el fons, és sortir d'una cosa anormal, que és tipus d'interès zero, i tornar a la normalitat d'una economia normal, valga la redundància. Evidentment, tots els que tenim hipoteques o préstecs haurem de pagar una miqueta més. I no ens agrada. Això està clar. No ens agrada. Això no ho vol ningú. Però també, a veure, qui seran els guanyadors i perdedors? Amb això tampoc estic descobrint la sopa d'all. En el fons, en economia i finances, ho podem fer molt complicat o molt simple. Però això és tremendament simple. Normalment, la persona que hagi estat prudent, que hagi fet bé els deures, que hagi... Diré una paraula molt malsonant, però és que a vegades és que és la millor manera de descriure-ho. Qui s'hagi fet patlles mentals, ho passarà molt malament. Qui hagi estat prudent i hagi fet els deures, jo, en el meu cas, per exemple, tinc una hipoteca, vaig calcular fins a on em podia endeutar, vaig calcular una miqueta, bueno, Santi, ara les coses et van raonablement bé, però pensa per si tens un baix econòmic, quan pots pagar cada mes sense renunciar d'això. Jo espero que sigui dels que, home, em fotrà pagar una mica més, però, bueno, la vida continua i no passa anar. Els que s'han fet mentals han estirat més el braç que la màniga, tant particulars com empreses. Els diners són de tipus d'interès a zero, els diners són de franc, no valen res. I han tirat de vet a base de bé, aquests són els que ara ho passaran malament perquè si anaven ja collats per imprudència financera, doncs clar, a la que els hi pugin un palet més els tipus d'interès, ja no poden pagar. Evidentment s'incrementa la dificultat. I qui ho passarà? Però canutes. I això ja fa temps que ho vam dir en aquest programa. Qui les passarà canutes? Bueno, canutes no, que no se'n sortirà. Cert país del sud d'Europa que està endeutat fins al clatell, amb gairebé 1,5 bilió d'euros. I que en tipus d'interès pràcticament zero ja estava pagant prop de 40.000 milions anuals amb interessos. Si ara li pugen els tipus d'interès un 2% i ha de pagar 120.000 milions anuals amb interessos, bancarrota total. Endevina de quin país estic parlant. Sí, no, està claríssim. Per tant, se'ns ve una crisi a nivell estatal important. I és el que comentàvem. Tant persones com empreses com governs,
qui no ha estat prudent, qui no ha fet els deures, qui s'ha pensat que Anxa és Castilla, i ja ha dit que, bueno, això ja ho pagaran uns altres, doncs se li ve una tempesta perfecta que patirem tots. Està claríssim. Aleshores, jo el que vull és treure una miqueta la pols, amics que ens escolten, amb els titulars aquests alarmistes, no. Estem tornant a la normalitat. I fent números. Fent números. Escolta, què t'estimes més, un 10% d'inflació o un 3,5% d'interès? Surt molt més a compte pagar interessos, Sí, és el que anava a dir-te, escolta. Això són matemàtiques molt simples. Val més que no esgarrem més les coses. Escolta'm, la pregunta punyent, que potser per algú no tindrà a veure massa amb el que tu has explicat, però tu saps que hi ha un rerefons aquí. No, i tant. Pugen els tipus d'interès, doncs pujaran els lloguers també, evidentment. Doncs no té per què. Home, si les hipoteques estan més cares i dificulta el jovent, sobretot, que és el que vol adquirir vivenda per primera vegada, és possible. D'anar a l'opció lloguer. I allò que tu deies de l'oferta i la demanda, com més lloguers es demanen, més puja el preu de lloguer. Sí, és possible, però també als anys 2000, com jo dic, a veure, el tipus d'interès estava un 4% i es van vendre més cases que mai. Vale que va ser per una cosa diferent, per una especulació malaltissa. Exacte. Però també la gent que necessitava un pis de compra se'l comprava igualment. Bé... Però sí, és possible que tingués raó. T'ho pregunto en aquest sentit perquè... Té sentit, és possible que tingués raó, però no té per què... Bueno, de moment... Ja n'hi ha que es queixen que diuen si a mi el banc m'hagués donat els calés, estaria pagant menys d'hipoteca que de lloguer. Sí, però mira, la recessió que vindrà jo crec que té... La pujada de tipus d'interès afecta, evidentment, però també té a veure amb altres coses, com és el cost de l'energia, que això és una cosa totalment a part. Però, amics meus, no tingueu tanta por, i els que heu estat prudents i heu tingut seny amb els vostres números de casa, dormir tranquils tampoc. Però no tingueu tanta por. Però no cal que es desvellin cada 2 per 3. No, exacte, tràgica, dràstiques subides, dramàtico, no sé què, no sé quantos. Bueno, calma. Escolta'm una cosa, deixa'm avançar ràpidament. La setmana vinent parlarem d'una temàtica... Complexa, aquesta sí que és complexa. Molt escaient, fins i tot per les dates, perquè... I tant. 6 d'octubre, que han passat moltes coses a nivell polític al llarg de la història, coses... revolucionàries, però coses també amb taca feixista, etc. Han passat moltes coses un 6 d'octubre. T'ho dic perquè parlarem, home, d'una cosa molt, molt recent, com són el que ha passat, la resolució de les legislatives a Itàlia. Exacte. I no et quedaràs només amb això, sinó que parlarem del feixisme a nivell global, si avança o no s'hi avança, o no desvetllis res més. Del que ha passat i del que pot passar. Del que pot passar, et sembla? Sí? Trobo fantàstic. Doncs anirà molt bé. I vés-te preparant perquè després de la crisi de govern català també per aquí tindràs material, Ostres, noi. Aquí tindràs material. No em deixen tranquil, tu. Molt bé. No, però ja es tracta d'això. A nosaltres ens agrada que ens expliquis tot com funciona i el rerefons de tot plegat. Esclar que sí, home, esclar que sí. Facis reflexionar. Santi, que acabis de passar una setmana fantàstica. Que vagi molt bé, company. Igualment, amics meus. Gràcies. Molt bé, senyores i senyors. Senyores, en aquest cas, prenguin seient.